Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En directe, en aquest matí de dimecres, prenent el pols a l'actualitat informativa de la ciutat, ara en format d'entrevista, com és habitual cada matí a la segona part del Bon Dia Tarragona. Avui, en el marc d'un cicle d'entrevistes que estem realitzant els portaveus dels grups municipals a l'Ajuntament de Tarragona, quan falta només un any d'aquest mandat municipal, avui ens acompanya Lorena de la Fuente, la portaveu del grup municipal de Ciutadans al Consistori. Lorena de la Fuente, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Vostè està a l'Ajuntament des del gener de l'any passat, des d'inicis de l'any passat, poc més d'un any d'experiència a nivell personal i després a nivell polític. Com li està anant? Quina valoració en fa? A nivell personal, molt enriquidor, perquè no m'havia imaginat mai que seria consellera, i quan ets consellera doncs t'has d'enfrontar amb una sèrie de situacions, no? Estar a primera línia quan ets portaveu. I això a nivell personal doncs em posa contenta, perquè em fa superar reptes que no considerava que m'arribarien mai, perquè ni ho pensava, i estic doncs molt contenta a nivell personal, la veritat. Perquè I políticament? Em fa créixer. Políticament doncs també estic contenta, perquè també són reptes polítics també en aquest aspecte, no? Vull dir, quan tens una feina amb molta responsabilitat, que estàs a primera línia, has de fer la feina el millor possible, i és el que, bueno, des del grup municipal és el que estem fent, no? Intentar fer el millor possible la feina el dia a dia per, bueno, pel benefici de la ciutat de Tarragona i també pels tarragonins. Portem 3 dels 4 anys del mandat municipal, 3 anys que han estat molt convulsos per Ciutadans, perquè vostès van obtenir 4 escons, 4 regidors a les eleccions del 2019, però n'han perdut 2 pel camí. L'excap de llista, Rubén Viñuales, ja no pertany a la formació i fins i tot ara es presentarà per un altre partit. D'això li preguntaré, però clar, com ha condicionat tot això a la vida política de Ciutadans i a les seves propostes polítiques a Tarragona? Sincerament, al principi, quan vam veure que de 4 consellers ens quedàvem 2, ens va saber greu, més que res, pel fet de que podien haver deixat l'acte, perquè d'aquesta manera podien haver entrat les dues persones següents de la llista. Això ens va saber greu, perquè no és el mateix treballar amb 4 persones que només amb 2 persones. Però, sincerament, no ens va afectar. Vam saber que érem 2 persones, que la feina tenia que tirar endavant, no ens fa por treballar, i vam dir, doncs, si hem de treballar més, treballarem més. Però és que, en realitat, no ho trobem a faltar. És a dir, benvingut sigui si haguéssim sigut 4 consellers, però no ho trobem a faltar, perquè amb 2 consellers, la veritat és que fem molta feina, estem contents i estem tirant endavant perfectament, com si fóssim 4 consellers. Vostè, Lorena de la Fuente, va entrar a l'Ajuntament precisament perquè Rubén Viñuales, el que havia estat l'alcaldable de Ciutadans, va deixar el partit a finals del 2020 i ara torna a ser notícia perquè l'han proclamat alcaldable del partit dels socialistes per les properes eleccions del 2023. Quina reflexió li porta això? Bé, a veure, cadascú pot formar part del partit polític que es vulgui, i al senyor Viñuales li desitgem el millor en el terreny personal. Nosaltres continuem amb el nostre projecte, que és un projecte de centre, liberal, moderat, reformista, en el que lluitem contra la corrupció, cosa que sembla que per al PSC no sigui una prioritat. A més, nosaltres defensem la transparència de les administracions, la neutralitat de les institucions, donem suport i ajuda a les famílies, a les empreses i els autònoms, sobretot, que han estat molt castigats. Defensem el bilingüisme i, a més, també creiem que calen accions als barris, perquè estan molt abandonats i estan molt oblidats per part del PSC i per part de l'actual equip de govern, que sembla que no es prenguin seriosament les necessitats dels barris. Si el senyor Viñuales se n'ha anat a Ciutadans, serà que per ell totes aquestes prioritats que per Ciutadans són importants, potser per ell ja ho han deixat de ser, o si més no, la majoria d'elles ho han deixat de ser per ell. Ciutadans entén que pot ser la principal amenaça electoral per a vostès el fet de que precisament el seu excap de llista, Rubén Viñuales, ara encapçali una altra formació política? És a dir, que el que aspira al PSC és a robar-li, entre cometes, als electors de fa 3 anys? No ens fa por, això. Jo crec que quan una persona realment té una ideologia clara i sap de quin partit vol ser, per molt que una altra persona se'n vagi i pugui liderar un altre partit polític, se'n va cap a un altre partit. Això vol dir que se'n va cap a una altra ideologia. Les persones que realment tenen una ideologia clara i ferma no se n'aniran d'aquell partit polític. Ara bé, si resulta que se'n van cap a un altre partit polític perquè resulta que el que era cap de llista en un partit se'n va a un altre partit, serà que no tenien
tenien clara la seva ideologia i no estaven en aquell partit per la ideologia, sinó que estaven en aquell partit per aquella determinada persona. I llavors el seguiran, estigui en el partit on estigui aquella persona. Però les persones que realment s'han quedat a Ciutadans són persones que estan convençudes amb la ideologia del partit, independentment de si se'n va anar al seu cap de llista o no se'n va anar del cap de llista. Això demostra realment les persones que creuen en Ciutadans i les que no han cregut en Ciutadans. Vist des de fora i segurament per circumstàncies externes, tot fa pensar que el partit està en decliu. Després d'uns resultats espectaculars en altres comicis, en els municipals de fa 3 anys, però també en els del Parlament de Catalunya o a nivell espanyol. Això fins a quin punt els està marcant a vostè, al seu company de consistori i a la gent de Ciutadans a Tarragona, aquesta sensació de decliu? A veure, sí que és veritat que el partit no està en el millor moment que pel qual podria estar passant, no, hem de ser sincers, no està en el millor moment, però sí que és veritat que la política municipal és molt diferent a la política autonòmica i a la política estatal, no? La política municipal és el quilòmetre zero de la política. Llavors, clar, nosaltres, com a consellers, a l'estar en el municipi, ens centrem bàsicament en el municipi. Sí que és veritat que mires les notícies, les coses no van bé, no van com han d'anar, però nosaltres no ens capfiquem en el fet de que les coses van malament, perquè si no, què faries? Et desmotivaries i a nivell municipal no faries la feina que has de fer. Llavors, el que has de fer és dir, bueno, si les coses van malament en les altes esferes, per dir-ho d'alguna manera, no passa res, hem de continuar treballant i tirarem endavant. Perquè és que si no, al final, si t'has de desanimar perquè les coses no van bé, a nivell municipal també repercuteix això i no ens ho podem permetre. Hem de continuar treballant de valent, independentment de si el partit va millor o no va tan bé com ens agradaria. I hem de continuar treballant al 100% i és el que estem fent. Doncs el fil d'això que diu, treballar al 100%, treballar en clau local, en clau municipal. Ara mateix, per Ciutadans, quin és el tema o els temes crucials en aquests moments del mandat i, per tant, de l'estat de la ciutat? Què és allò que més els preocupa? A veure, ens preocupa que aquest equip de govern de l'alcalde Ricomà és un govern que no té lideratge, no té rumb, no té cap planificació, no té cap programa, no té un model de ciutat i està fent una gestió deficient. Perquè, per exemple, el Banc d'Espanya mateix volen fer el Museu de la Ciència i del Coneixement, que això ja és un projecte que venia del PSC, amb la qual el PSC també està d'acord. I nosaltres hem dit moltes vegades que no estem d'acord perquè el que volen fer és muntar una sala d'exposicions, amb una botiga, amb una cafeteria, i per fer exposicions ja tenim el Palau de Congressos a Tarragona. Llavors, el que cal és un espai tan emblemàtic com és, o un edifici tan emblemàtic com és el Banc d'Espanya, i hauria d'ubicar-se al Patronat Municipal de Turisme. Per què? Perquè aquest govern no aposta pel turisme. Actualment el Patronat de Turisme està a la part alta, en una zona molt poc visible, i que a més se'ls ha quedat petit. Doncs què millor que ubicar-ho al centre de la ciutat, en el que seria un pol d'atracció turística molt important. A la ciutat d'Àvila, per cert, en el Banc d'Espanya hi han ubicat el Patronat Municipal de Turisme i estan tenint molt d'èxit. A més, l'altre dia en el plenari nosaltres vam votar en contra d'un modificatiu de crèdit del Patronat de Turisme que els havia quedat romanent del 2021. Com pot quedar romanent el 2021 en turisme amb la falta que fa? I resulta que volien fer una transferència de crèdit a l'Ajuntament de Tarragona. Nosaltres vam votar en contra perquè el romanent de tresoreria del Patronat de Turisme s'ha de quedar en turisme, no pot anar a l'Ajuntament de Tarragona, perquè sí, l'Ajuntament de Tarragona tindrà altres necessitats, però és que turisme també necessita, té moltes necessitats. Gràcies almenys que el Port de Tarragona sí que s'està prenent seriosament el patronat el tema del turisme, que van inaugurar el moll de Balears, amb els quals estan venint creuers i vindran molts creuers més, i esperem que la gent quan desembarqui a Tarragona no se'n vagi directament cap a Salou o cap a Barcelona, sinó que es quedin a Tarragona, que la visitin, que consumin, que vagin als restaurants, que vagin a les botigues, que visitin el nostre patrimoni, que es donin compte del potencial que té Tarragona. El problema principal és que Tarragona té molt de potencial, però l'equip de govern actual no sap aprofitar, no sap explotar els punts forts d'aquesta ciutat, i això és un problema. Són molt crítics en l'àrea de turisme, queda clar. N'hi ha alguna altra àrea amb la qual especialment consideren que la gestió del govern actual de la ciutat no és bona? Sí, precisament en la ciutat residencial de repòs i de vacances. No els agrada el projecte? A veure, principalment és el fet que hi ha una falta de transparència per part de l'Ajuntament i per part de la Generalitat. Perquè primer van dir que hi aniria un alberg municipal juvenil dedicat a la salut mental.
I després resulta que l'alcalde, uns dies més tard, diu que hi haurà un alberg municipal però que no es dedicarà a la salut mental. Llavors, clar, a l'Associació de Veïns de Boscos els hi preocupava aquest tema perquè al veure que hi havia una falta de transparència van demanar l'expedient a la Generalitat i la Generalitat els va entregar una documentació però que no tenia res a veure amb l'expedient i ells estan una miqueta com a atemorits, per dir-ho d'alguna manera, de que hi puguin anar els menors no tutelats i ells no ho volen. Llavors, clar, l'equip de govern, jo crec que quan es governa s'ha de governar per la ciutadania, d'acord amb el que desitja la ciutadania. Si l'Associació de Veïns de Boscos, que a més va convocar un referèndum en el que va guanyar la retirada d'aquest projecte i pensar i de fer un altre projecte, l'equip de govern hauria de fer cas a l'Associació de Veïns de Boscos, que a més els van titllar de xenòfobs. Com que xenòfobs? Si l'Associació de Veïns vol aprofitar aquell recinte per fer-hi alguna altra cosa, doncs molt millor, perquè hem de recordar que la ciutat residencial de repòs i de vacances va ser un dels complexos turístics més importants de la Costa Daurada. Per tant, l'equip de govern s'ho hauria de repensar. Per tant, vostès estan a favor de retirar el projecte. Nosaltres donen suport a les peticions d'aquests veïns de Boscos. Nosaltres donem suport als veïns, efectivament. Nosaltres donem suport als veïns perquè creiem que quan es governa s'ha de governar d'acord amb els interessos dels tarragonins. I quan se governa d'acord amb els interessos dels tarragonins no vol dir governar i fer el que ells vulguin, sinó d'acord amb els veïns, d'acord amb el que diguin. Un altre exemple que han fet, per exemple, quan van fer els carrils bici, per exemple, al carrer de Pere Martell, van implantar el carril bici, però sense parlar-ho prèviament amb els veïns. I els veïns estaven molt enfadats i molt molestos perquè no volien un carril bici. O sigui que al final estan governant la ciutat com ells volen, però sense demanar opinió a la ciutadania. I això, pues, no pot ser. Com valoren el fet que portem aquests 5 mesos ja? En fi, anem camí de que tot l'any l'Ajuntament i el govern governi sense pressupost. Vostès no es van plantejar en cap moment la possibilitat d'abstenir-se i de donar suport als comptes municipals? A veure, la responsabilitat de que no hi hagi l'aprovació dels pressupostos del 2022 és exclusivament responsabilitat de l'equip de govern. Per què? Perquè quan tu portes a un plenari uns pressupostos, o abans inclús de portar-ho a un plenari uns pressupostos, els pressupostos, per dir-ho, seria el tema més important d'una ciutat. I el que no pot ser és que tu, com a equip de govern, dissenyis uns pressupostos i que no vulguis negociar aquests pressupostos amb l'oposició. Aquí hi ha hagut una falta de voluntat política de negociar amb tots els equips de l'oposició, perquè uns pressupostos no ha d'estar a mida d'un equip de govern, sinó que ha d'estar recolzat per tots els partits polítics, amb una negociació, amb un diàleg, però no han volgut negociar, no han volgut dialogar. I llavors, clar, presenten els pressupostos al plenari i després es troben amb la sorpresa de que no s'aproven els pressupostos, per suposat que no s'aproven els pressupostos. Com s'han d'aprovar si no han sigut negociats ni dialogats per l'equip de govern? A més, hauria estat molt bé que s'hagués plantejat una qüestió de confiança per tal de veure si s'aprovaven o no els pressupostos. Però, clar, això a l'equip de govern no li ha interessat, perquè saben que la qüestió de confiança va molt vinculada a una moció de censura i prefereixen quedar-se en la cadira fins a les properes eleccions municipals. Vostès no haurien votat a favor d'una hipotètica moció de censura? A veure, nosaltres és una opció que no hem descartat mai, la veritat, perquè quan les coses van malament en una ciutat, el que no pots fer és queixar-te i no fer res, sinó que hauràs de fer algun canvi si les coses van malament. Per tant, nosaltres és una opció que no hem descartat mai, fer una moció de censura. I no la descarten a dia d'avui? No la descartem, no. Una altra cosa és que els altres partits polítics de l'oposició ho recolzessin. El PP sí que és veritat que ho va anunciar, no?, que ells voldrien una moció de censura. Nosaltres no ho descartem, però potser altres partits, com el Partit Socialista, pues, no els interessa una moció de censura. Hem parlat abans, parlàvem de turisme, vostè parlava, per exemple, de la proposta, d'una proposta pròpia de Ciutadans pel que fa al Banc d'Espanya. Hi ha alguna altra àrea o hi ha alguna altra proposta pel que fa a equipaments? Recordem alguns d'aquests equipaments que fa anys que estan pendents de tenir un destí clar. Alguna altra proposta o algun altre plantejament clar de Ciutadans en algun altre àmbit de la gestió municipal? A veure, creiem que falta un parador nacional a la ciutat de Tarragona. Un parador. Realment s'hauria d'acabar de pensar en quina zona podria anar, per exemple, pues a la zona on està el preventori de la Sabinosa, seria un bon lloc, per exemple, però podria ser, perquè com pot ser que Tarragona, ciutat patrimoni de la humanitat, no tingui un parador nacional?
Nosaltres creiem que ha de tenir un parador la ciutat de Tarragona. Aquesta i aniria a la Sabinosa, seria una bona ubicació. Bueno, nosaltres ho hem plantejat, no ho hem estudiat encara a fons, però sí, ens plantegem, per exemple, que en el preventori de la Sabinosa estaria molt bé un parador nacional. És que a Tarragona és que se li ha de treure tant de profit, tant de suc, i és una llàstima que l'equip de govern no sàpigui treure-li un rendiment, un suc. Però és que, a més, tenim un patrimoni mundial que la UNESCO ja va tocar el crostó a l'Ajuntament de Tarragona per al dèficit de mancança i de conservació que hi havia en el patrimoni, i a més va dir que tenien que fer un pla d'inversions, que tenien que concretar quines inversions es podrien fer i comprometre's a fer aquestes inversions, perquè a més és que estem en perill de que ens treguin el títol de Patrimoni Mundial de la Humanitat. La UNESCO, a l'estiu de l'any passat, li va treure aquest títol a la ciutat de Liverpool. Poca broma, o sigui que ens podria tocar a Tarragona, perquè a Tarragona, per exemple, es fa manteniment i conservació quan no queda un altre remei, per exemple, quan hi ha hagut risc de desprendiment a la muralla i a l'amfiteatre. O, per exemple, ara estava pensant en la Quinta de Sant Rafael, un edifici modernista de Jujol, que fa tants anys que està al parc de la ciutat, que no s'ha fet cap tipus de conservació, cap tipus de manteniment, no tenen pensat quin ús se li pot destinar, és una llàstima. O el pla director de la muralla, fa més de 10 anys que s'ha elaborat aquest pla director, en el que es va establir doncs, una sèrie d'actuacions de conservació i de manteniment que es tenien que fer, i s'ha fet poquíssima cosa. Doncs ja és hora que comencin a treballar en aquest tema, no? Doncs per poder conservar la muralla, poder-la musealitzar, poder-la visitar, que els turistes puguin passar pel pas de ronda. A més, es van obtenir 3 milions d'euros del fons Next Generation, que van dedicar-ne 2 al Fòrum de la Colònia. Després quedava l'altre 1 milió d'euros que no se sabia a on aniria. Com pot ser que no se sàpigui a on va amb les necessitats que tenim en patrimoni? Si s'haguessin destinat aquests 3 milions d'euros en el pla director de la muralla, encara quedarien més diners per poder invertir en aquest pla director. Vull dir, és que calen fer tantes coses a la ciutat i tantes que no s'estan fent. Ara deia Armand Pinedo, per exemple, que volia obrir el Fortí de Sant Jordi. Aquest serà un altre nyap de l'equip de govern, perquè el Fortí de Sant Jordi és un recinte històric i el que vol fer és obrir-lo puntualment per convertir-lo en un parc. Com que en un parc? I a més, clar, s'hauran de fer obres, s'haurà de posar mobiliari urbà, s'haurà de fer neteja, hauràs de contractar algun personal per vigilar, però quin personal contractaràs si actualment als museus hi ha un dèficit de personal i hi ha museus i altres recintes que estan tancats per falta de personal? No seria millor que tots aquests diners que es vol invertir per convertir-lo en un parc anessin destinats a la conservació i el manteniment del patrimoni històric de la humanitat, com pot ser el circ, les muralles i l'amfiteatre? És que s'han de pensar bé les coses. Convertir-lo en un parc, home, no, en un parc no, és un recinte històric. I aquesta ha parlat del Fortí de Sant Jordi i fa un moment també parlava de fons europeus. Li pregunto per una de les notícies de la setmana. Geogràficament, al costat del Fortí de Sant Jordi, els 3 milions també de fons europeus que rebrà Tarragona i que permetran, entre d'altres coses, l'enderrocament de la plataforma del Miracle. Sí. Vostès són partidaris d'aquest enderrocament? No. Nosaltres hem dit que no som partidaris de l'enderrocament. Nosaltres som partidaris de rehabilitar la part superior de lo que és la plataforma. La plataforma. Però no estem d'acord en enderrocar-lo. Per què no estem d'acord? Doncs perquè hi ha un magnífic pàrquing dissuasori. Tarragona no es pot permetre pàrquings, no es pot permetre la pèrdua de pàrquings dissuasoris, tenim en compte que ara mateix s'estan a més perdent moltes places d'aparcament per al tema del carril bici. I a més, aquest pàrquing sempre està ple. És a dir, ja sigui estiu, ja sigui hivern, ja sigui tardor. Per què? Doncs, per exemple, a l'estiu, perquè molta gent que no viu al centre de la ciutat, sinó que viu als barris o fins i tot en pobles, es desplacen amb cotxe i aparquen en aquell pàrquing per poder anar a la platja del Miracle. I a la resta de l'any, també, doncs, persones, doncs, igualment, doncs, que vulguin anar a fer un passeig per al passeig marítim o vulguin fer esport simplement, també agafen el cotxe i aparquen. Si s'acarreguen i s'eliminen, per tant, aquest pàrquing dissuasori, això el que farà és que la gent ja no hi vagi tant a la platja del Miracle i es perdrà turisme. I és molt important el pàrquing dissuasori. Vull dir, les coses es poden arreglar sense tenir que eliminar-ho tot.
És que ara estava pensant precisament, i m'estic anant en un altre tema, en el tema de lo de la illa Corsini, que quan es fa, que s'està fent, no, les obres per la peatonalització del carrer Canyelles. I ara estava pensant que també han talat tots els arbres. Vull dir, per fer unes obres no cal talar els arbres, no cal que te'ls carreguis, per dir-ho d'alguna manera. Deien que hi havia fongs, per exemple, en aquests arbres. Bueno, però és que existeixen tractaments per als fongs, eh? A més, a l'igual que qualsevol planta, qualsevol vegetació. I a més, alegaven de que havia arribat als últims dies de la seva vida útil. O sigui, jo no ho havia sentit mai, que uns arbres arribin a la seva vida, al final de la seva vida útil, quan hi ha arbres que són centenaris. Vull dir, cal això? També van fer el mateix amb el carrer, bueno, amb el barri de Parri, vaja, l'urbanització de Sant Jordi, en el que també estan fent obres de remodelació del Passeig de la Independència i també del mateix carrer de Sant Jordi, que també van agafar i van talar els arbres, els estan talant indiscriminadament. I clar, els veïns estan enfadats perquè van ser els mateixos veïns que en el moment en el qual, per dir-ho d'alguna manera, es va fundar Torres Jordi, van plantar aquests arbres. I clar, sembla que aquest govern vagi del més verd, el més sostenible, el més ecològic, i quan et dones compte, comencen a talar indiscriminadament els arbres. Una persona que es preocupi veritablement per al medi ambient i que realment sigui ecologista, no comença a talar arbres com ho estan fent. Vaig acabant. Deia al principi que Lorena de la Fuente va entrar a l'Ajuntament de Tarragona fa poc més d'un any. Recordem que fa 3 anys a les eleccions del 2019 vostè anava de número 7 a la llista, no? De Ciutadans, i ara és la portaveu del grup. Déu-n'hi-do com han canviat les coses. La portaveu i la número 1, per dir-ho d'alguna manera, del grup municipal de Ciutadans. Falta un any per les eleccions, amb ganes de presentar-se d'alcaldable? Sí. Ja ho té clar? Sí, tinc ganes. Ho té decidit? Sí, em sento capaç, amb forces i amb ganes, sí. I amb quines prioritats o amb quin programa electoral, de manera sintètica? De manera sintètica ho diré, eh? Home, cal dinamitzar el comerç, el turisme, l'oci, la cultura, la restauració, cal crear més habitatge social, cal que hi hagin més zones verdes, cal apostar per al patrimoni, cal que tinguem una ciutat neta, cal que hi hagi seguretat, cal ajudar els autònoms i fer de Tarragona una ciutat el més sostenible possible. I es presentarà com a cap de llista d'una llista pròpia de Ciutadans? Això ja no ho sé, perquè això depèn del partit. D'acord amb els nostres estatuts i pel nombre d'afiliats, no farem primàries i llavors serà el partit qui haurà de decidir qui es presentarà com a cap de llista i com a líder en aquestes properes eleccions municipals del 2023. Però el que li volia preguntar és que es presentarà amb el nom i amb la candidatura de Ciutadans. Ah, home... No en coalició amb altres formacions polítiques. No, en coalició. Això ho descarten totalment. Totalment descartat. És a dir, que Ciutadans vol mantenir el seu perfil propi com a partit, com a organització. Sí, és que si no perd la seva essència, si s'uneix amb un altre partit, deixa de ser Ciutadans, i Ciutadans ha d'anar sol, ha d'anar, com vostè diu, en essència pura i dura. Acabo amb una notícia també del dia, relacionada amb l'àmbit català, però que també pot tenir incidència, evidentment, a Tarragona, l'ampli consens que han arribat 4 formacions polítiques del Parlament pel tema del català, de la llengua, a l'escola. Vostès estan clarament en contra d'aquest acord. Vostès, a nivell municipal, plantejaran alguna moció o portaran al plenari alguna qüestió relacionada amb el tema del 25% del castellà a les escoles? A veure, nosaltres, de moment, no hem portat aquesta moció. Sí que és veritat que companys nostres d'altres municipis sí que l'han plantejat, però sí que és veritat que també hi ha hagut, me sembla que no sé si va ser la CUP o una altra formació política aquí a Tarragona, que va presentar el tema de la moció per la immersió lingüística. Nosaltres sempre diem el mateix. A Catalunya hi ha dues llengües oficials, el català i el castellà, i tothom és lliure d'expressar-se en la llengua que es vulgui. I que s'imposi que en les escoles tingui que haver un 25% del castellà, doncs és bo. És que quantes més llengües sapiguem, tindrem més riquesa en llengua. I és una llàstima que es faci política sobre el tema de la llengua. És més, és que dona la sensació que els independentistes, per ells, és més important que els seus fills aprenguin l'anglès que no pas que aprenguin el castellà. I és una llàstima, perquè sembla que els hi faci com a... no sé, com que lamentin que Catalunya és una comunitat autònoma i que forma part d'Espanya, que és el país, no ens hem d'oblidar.
Espanya és el país, Catalunya és la comunitat autònoma. I si al nostre país es parla també el castellà, doncs s'haurà de parlar també el castellà. A vegades, quan han dit que els nens surten al petit de les escoles i comencen a comptar quants nens parlen en català i quants nens parlen en castellà, dius, ostres, què passa, que el castellà està perseguit? No, nosaltres estimem per igual la llengua catalana com la llengua castellana. Jo, per exemple, en quina llengua estic parlant? En la llengua catalana. I soc de Ciutadans i crec que parlo bastant bé el català. Per tant, això és una mostra de que no estem en contra del català. Si estiguéssim en contra del català, jo sempre parlaria en castellà. És més, és que quants més idiomes i quantes més llengües sapiguem, molt millor, benvingut sigui. Va per al nostre enriquiment lingüístic, cultural i com a persones. Per tant, no s'hauria de fer política sobre un tema tan sensible com són les llengües. Doncs parlant i analitzant i comentant una de les notícies d'aquest dimecres, que és aquest acord ampli de quatre formacions polítiques al Parlament sobre el català i el castellà a les escoles, parlant d'aquesta qüestió, acabem aquesta conversa en què hem analitzat alguns punts, sobretot destacats de la política municipal, de la política tarragonina, des del punt de vista del grup municipal de Ciutadans. Avui amb la seva portaveu, Lorena de la Fuente. Senyora de la Fuente, moltes gràcies i molta sort. Fins la propera. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres. Amb Lorena de la Fuente, la portaveu de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona, hem compartit uns minuts aquest matí de dimecres aquí, al Bon Dia Tarragona.